Hola, sóc el Dani García, director de la Biblioteca Santa Coloma Central de Santa Coloma de Gramenet. Hola, sóc la Mònica Medina, directora de la Biblioteca Sagrada Família Josep Mariano de la Sarte. Bones, sóc la Espe i treballo a la Biblioteca Popular Santa Oliva d'Olesa de Montserrat. I vaig participar al seminari Engage a Suècia. No, la manera d'encarar bueno, aquest públic, diguem-ne, tan especial és si fan o fa la mateixa. La diferència, jo crec, clau està en la concentració de recursos que poden fer. Tenen com molt clar que, bueno, que dintre de cada espai doncs, hi han d'haver uns perfils doncs, adequats, no?, per treballar amb el tipus de públic que ha d'omplir aquest espai. No? Això sí que em va semblar doncs, la diferència doncs, capital. Societats molt diferents. I, clar, hi ha trets, doncs això, de respecte cap al bé comú, als espais comuns, que aquí hi ha doncs, forces diferències. Jo no crec que hi hagi una gran diferència perquè la metodologia és igual. Treballem, jo vaig, em vaig adonar que treballem igual, perquè suposo que és perquè la Biblioteca Pública Catalana sempre s'ha emmirallat en les biblioteques nòrdiques. Conèixer, de professionals que van conèixer, eren equips molt motivats, molt implicats. I tota aquesta part que ens van explicar de treball molt proper amb l'usuari, no? Sobretot amb els joves, de molta relació, de molta comunicació, d'escoltar-los, jo penso que això es pot fer a qualsevol biblioteca i a qualsevol lloc. Es comentaven, no?, que el que volem és que els joves vinguin a la biblioteca, no?, i que d'entrada no vindran i llegiran els clàssics. I llavors ells pues, treballant, motivant-los i tenien, parlaven que tenien videojocs, tenen el FIFA, tenen això que comentava, no? Aquesta literatura que considerem trash o menys formal o menys, diríem, que no són els clàssics, no? Llavors això és un reclam per després doncs, poder treballar moltes altres coses, llavors això es pot fer a qualsevol biblioteca. El tema del mobiliari, més enllà dels espais, no? El tipus de mobiliari adaptat era fantàstic. Jo em quedo també amb una altra idea que no és de gestió amb els usuaris, sinó és de treballar amb els professionals, que és com comuniquen, com es presenten ells mateixos, com fan les presentacions amb altres professionals, no? Que treballen en equip. No? Que en van veure algunes i sempre eren quatre d'ells, no? D'un mateix equip, diguem-ne, fent com presentació coral, no? Cobrint-se uns als altres, i això li dona, doncs, bueno, transmet una imatge d'equip i d'entusiasme que nosaltres, que fem presentacions normalment individuals, doncs, tenim més dificultats per transmetre. No era qüestió d'educar, és el jove doncs, agafava les regnes d'allò que volia desenvolupar, ho plantejava i el bibliotecari l'acompanyava. Potser no era tan important el llibre, però el jove es presentava amb un projecte, el capitalitzava, per arribar a desenvolupar-ho necessita agafar llibres, la creativitat era el que s'estava potenciant i sobretot que el jove fos qui liderés el seu propi projecte. Això és molt important. El que em va impactar molt van ser els espais, a la visita que van fer la Culture House a Estocolm. Tenien quatre biblioteques diferenciades per edats. La biblioteca de 14-25 era com una discoteca. Era un espai fosc, amb música doncs això d'un club, i vaig trobar que era un espai on un jove voldria quedar-s'hi. No? Després també em va agradar molt la barreja que tenen de professionals, no? Que nosaltres a les nostres biblioteques tenim perfils doncs, de bibliotecari, d'auxiliar, personal de suport, no? Però no integrem altres perfils professionals, són experiències molt puntuals. No?
i ells, els seus equips, doncs, comentaven, tenien un pedagog, tenien artistes, vull dir, són multidisciplinars, i això per treballar en qualsevol col·lectiu. Adéu.